No hi ha una resposta fixa per a això, és més que creu cadascú com a individu. Sí que hi ha moltes corrents dins del judaïsme, però al final cadascú agafa la pròpia religió per com vol, per els seus principis, els seus valors. La pròpia persona veu en què creu, en què no creu i fins a quin punt creu. I també, en conseqüència, com porta la religió. Les grans corrents del judaïsme serien els ortodoxos, els reformistes, els masortís, potser es podria dir també, i els laics. No hi ha cap tipus de prohibicions ni de restriccions en quant a alimentació i vestimenta mentre tu no te les posis o mentre tu no vulguis seguir-les. No, la veritat és que els únics amics creients que tinc són els de la meva comunitat jueva i altres de Barcelona i potser algun que és més o menys creient. El fet de ser jueva i no tenir amics que segueixin altres religions almenys mai m'ha suposat un problema pel simple fet de que quan conec algú i quan començo a ser amica amb aquella persona procuro, o sigui, no és tant procurar, però m'agrada que sàpiguen que soc jueva, m'agrada que sàpiguen que segueixo una religió minoritària, que no hi ha molt a Barcelona i per tant no és molt conegut. I en comptes, i no sol ocasionar una reacció negativa, sinó és més curiositat, perquè la gent no sap, llavors pregunten. Per mi no té tanta importància el fet de que en les meves relacions personals la persona amb la que estic sigui de la meva religió o sigui d'una altra, bàsicament perquè jo considero que la religió és un tema personal i en cas de que en un futur arribi a tenir fills, m'agradaria que seguissin la religió, sí, però en cas de que la meva parella no volgués per la raó que sigui, òbviament s'hauria de parlar, però m'agradaria almenys que estiguessin familiaritzats, perquè considero que el judaïsme pot aportar molt a les persones perquè és una religió preciosa i això, encara que no siguis creient, està bé informar-se i està bé saber. O sigui, a vegades és difícil ser jueu pel simple fet de que la desinformació provoca estereotips que provoquen odi. I a Barcelona jo noto que hi ha molt antisemitisme, que encara que no sigui d'una forma directa, es nota en les coses que diu, que fa o com mira la gent. Hi ha entre 4.000 i 6.000 jueus a Catalunya actualment i a Barcelona hi ha 4 comunitats jueves. La Torà que tinc pertanyia al meu besavi, ja que les meves arrels són de Polònia, i és l'únic objecte simbòlic propi del judaïsme que conservo d'ell, ja que tota la meva família polonesa va morir a l'Holocaust. I només 1 o 2 d'ells es van salvar, que són els que van continuar amb l'arbre genealògic a Argentina. El Shabbat es considera el 7è dia de la setmana dins del judaïsme, per tant és el dia sagrat dels jueus. I dura des del divendres amb la primera estrella fins al dissabte amb la primera estrella. O sigui, dura 24 hores i en aquest temps és un temps per descansar, és un temps per estar amb la família, amb els amics, per arreglar-te, per estar tranquil, per fer totes aquelles coses que per la feina o pels estudis no has pogut fer abans. I llavors, el divendres a la nit es fa el que es diu el Kabbalat Shabbat, que són les pregàries del Shabbat. O sigui, després, quan s'acaben les pregàries del divendres, es fa una mena de pica-pica, que se li diu Kiddush, on es fan també unes benediccions, que són la del vi i la del pa, on en el cas del pa surt la halà, que és un patronat típic del judaïsme, i això, i és un moment per estar en família, per estar amb amics. Jo considero el Yom Kippur com una de les festes més maques dins del judaïsme, bàsicament perquè la seva traducció literal és Dia del Perdón. És un moment això amb el que estàs amb la teva família, et purifiques dels teus pecats, de les coses que has fet malament durant tot l'any
Per tant, el que es fa, la cosa típica que es fa és no menjar durant 24 hores, començant a la nit del dia anterior i acabant a la nit del dia següent. I això es fa perquè et puguis centrar més en els teus pensaments, en les coses que has fet malament. Per tant, tampoc es mira el mòbil, no es condueix, no es fan reunions, no es parla de diners, pel simple fet de que així la gent pot connectar més amb la seva ànima i els seus pensaments i trobar els seus errors per no tornar a repetir-los. Doncs estudio de matins i també soc professora particular, faig cangurs, soc dependent d'una botiga de roba els caps de setmana i també soc monitora al moviment juvenil ATIT de Barcelona. No és difícil compaginar la meva vida religiosa amb la meva vida personal, bàsicament perquè al final van unides a la mà. A mi m'han criat en un entorn jueu i al final és decisió meva seguir amb aquests costums i amb aquestes tradicions mentre continuo amb una vida, diguem, normal. Ballo, faig ball de barra americana des de fa un any i mig i estudio anglès i alemany i també escric. Sí, el pole dance és un ball que també és considerat un esport des de fa uns 10-15 anys i hi ha molts estils dins del pole dance o ball de barra. Vaig començar bàsicament perquè veia molts vídeos per les xarxes socials i m'interessava i em donava molta curiositat començar a veure de què tractava exactament, així que m'hi vaig apuntar i aquí estic. La pregunta de quina música escolto és com la pitjor que em poden fer. Jo dic sempre perquè soc molt eclèctica en aquest sentit. Escolto bàsicament de tot, escolto des de música clàssica o jazz o soul fins a heavy metal, rock, fins a música comercial. O sigui, m'encanta la música en general, així que no tinc preferències, suposo. Sí, m'encanta mirar sèries i les principals que més m'agraden són això, American Horror Story, m'agrada molt l'anime, com per exemple Attack on Titans, i també altres sèries més còmiques com Cómo conocí a vuestra madre. Sí, m'encanta llegir, també llegeixo des de petita i actualment no llegeixo tant, però és una cosa que m'agrada molt fer, bàsicament perquè trobo que és una forma d'entretenir-se allà on vagis. Per tant, ho trobo una molt bona forma d'entreteniment. Sí, m'encanta cuinar. Últimament, com vaig començar a ser vegetariana fa un parell de mesos, tota la cuina, tots els plats me'ls he de fer jo, per tant, d'una manera o una altra havia d'aprendre, així que sí. O sigui, soc vegetariana per ideologia, tot i que ajuda molt a la religió, ja que aquesta prohibeix coses com el porc, el marisc, barrejar llet amb carn. Llavors, el fet de no consumir animals m'ajuda a seguir la religió d'una forma més directa.